Hola, anem a fer un book trailer sobre el llibre Déus, Heroes i mites de l'antiga Grècia. Ara anem a fer una introducció de cada capítol. El cofre de Pandora. Zeus va crear a Pandora i li donà un cofre amb desgràcies, amb l'intenció de que Pandora es casés amb Epimeteu i obrirà el cofre per a estendre les desgràcies per tot el món. L'or del rei Mides. Al rei Mides li encantava l'or, per això Dionís li atorgà el poder de convertir tot el que tocava en or, perquè Mides li entregà a Sile. Li donarà la felicitat l'or? Teseu i el Minotaure. Teseu, fill del rei Egeu, va aconseguir eixir del laberint del Minotaure, alliberant a Atenes del càstig posat per Zeus, pel qual cada 10 anys havien d'entrar al Minotaure 7 xics i 7 xiques. Què se li va oblidar? Orfeu i Eurídice. Eurídice va morir i Orfeu va anar al món dels morts a per ella. La condició per a recuperar-la era que no mirara enrere, mentre eixien de l'infern. Aconseguiran eixir? Perseu i el cap de la Gorgona. Polidectes li va encarregar a Perseu que matara la Gorgona Medusa, i aquest ho va aconseguir. Quan va arribar a casa, va petrificar a Polidectes per alliberar a la seva mare. El vol d'Ícar. Dèdal i Ícar van ser tancats en una masmorra, i quan van escapar van construir unes ales i Ícar va volar molt alt fins al sol. Morirà Ícar? La ira de les muses. Les germanes de la terra retaren a les muses a un concert de cant. Qui guanyarà? El mite d'Èdip. Èdip lliberà a Tebes de l'Esfinx i es casà amb la seva mare inconscientment, després d'haver matat al seu pare. Així es va complir l'oracle? Taló d'Aquil·les. Aquil·les era un heroi, del qual la seva mare li volia fer immortal. Per això ho banyà en les aigües de l'infern. Aconseguirà fer-lo immortal?